cap aquí. Avui em veieu a sobre la bici, vestidet i tot, però no vaig a fer cap ruta. I això és que he vingut a la Roca, un dels llocs més fabulosos per anar amb corrions. Avui toca fer la revisió de l'estudi biomecànic i tinc moltes ganes també de dir-los que va anar, que em sento bé, que va anar bé, i veure si s'ha de corregir alguna cosa, a veure què em diuen. Després em faré la prova d'esforç i vull també a veure si ens poden dir la importància de fer-se-les, quin és el motiu principal, totes aquestes coses. Hala, acompanyeu-me, ens veiem a dins, fins ara! Bé, ja estem aquí preparant tot, ja tinc ganes de veure què surt, ara quan me tornin a ficar a sobre del potro. Però bueno, aquí està el Xavi preparant-lo tot. I jo només tinc una pregunta per ell. Per què creus, Xavi, que és important que ens fem una revisió biomecànica i cada quant de temps? La biomecànica, primer, sobretot s'ha de fer quan tens una bici nova o quan compres una bici per primer cop. I és molt important pel tema de la salut, sobretot per evitar lesions i molèsties. I això es tradueix després en eficiència i en rendiment. Si vas amb uns angles còmodes de salut i no et fas mal, segurament rendiràs més que si no vas ben col·locat. Vale? O sigui que, sobretot per prevenció de lesions i per comoditat i per disfrutar de la bici. Sí. Jo ho he notat, I te dono les gràcies perquè ho he notat. M'he divertit moltíssim, després m'han passat altres coses, però no sé si ha sigut per intentar fer més, anar més ràpid i arribar més lluny, que també podria ser. Clar, quan et trobes bé, et trobes còmode, també tires més, no? Sí, que per això després aniré a la teva companya, me sembla que és, a fer-me l'estudi... La prova d'esforç. La prova d'esforç, però bueno, potser ha sigut això, intentar tirar molt. Sí que ho he notat, sí que ho agraeixo molt el que vau fer i estic content. Nosaltres sempre treballem d'aquesta manera, fem l'estudi i al cap d'un mes, o un mes i mig o 2 mesos, fem una revisió per veure com ha anat i que el ciclista ens expliqui sensacions per si hem d'acabar d'ajustar alguna coseta, que aquests petits ajustos o microajustos a vegades són importantíssims. I amb el feedback del ciclista és com millor es fa. Jo ha sigut el Nadal després que ha vingut, que he agafat torrons i coses i peso més i això no ho he aconseguit baixar, Llavors, potser me l'ha de tocar la bici, però és pels torrons d'aquí del Nadal. Entre el confinament i de més ha sigut molt dur, però bueno. Bueno, pues res, vinga, endavant. Gràcies, Xavi, de verdad. Vinga. Vinga. Vamos. Hem de pujar els curiós de la Roca fins a dalt. Ara tenim un molt de cap aquí, no? A la Roca. Ja em follo. Ja bastant verder. Ya vamos. Hoy. Tronco 59, muñeca 69, rodilla por encima de 66, tobillo, pensador, pero de libro. Bueno, pero bueno, ¿no? Sí, venga, todo que va. Vale. Plomada perfecta, Carlos. Jo, sincerament, ho veig tot. No, si hem de dir que jo ho veig bé i me trobo bé, les sensacions són bones. Deixa'm que revisi. Està clavat, Carlos. Està clavadíssim. Bé, ja hem fet la primera part, que era la revisió de l'estudi biomecànic amb el Xavi, aquí al Centre Mèdic La Roca, i la veritat és que estic molt content, ha anat molt bé, no s'ha mogut res, només una mica el seguint, ja l'hem tornat a ajustar, però en principi tot està correcte i com jo me semblava que les sensacions eren molt bones. Ara falta recuperar-me, baixar pes, que això és difícil, no n'hi ha forma d'aconseguir-ho, i bueno, continuar disfrutant de la bici. No se'm veu la cara, la seguretat ante tot, llavors amb la mascareta, però bueno, vinga, molt content.
Ara me'n vaig a fer la prova d'esforç. A veure què tal. Ui, a veure què em diuen. Fins ara. Vinga, gràcies.